A Microbert, edita i presenta Paco Tafalla. Benvinguts una setmana més a una nova edició de A Microbert. Ja sabeu, un programa on tenim l'oportunitat de parlar amb persones que són responsables d'entitats, institucions i associacions del territori. Avui, però, no serà una sola persona, sinó que diverses persones i també personetes, perquè anem a parlar amb professors, xiquets i xiquetes de l'Escola Mestre Marcelí Domingo de Roquetes. Perquè avui volem parlar d'ensenyament, volem parlar d'un projecte que ja fa uns quants cursos que s'està portant a terme a l'Escola Mestre Marcelí Domingo de Roquetes. Es tracta de incentivar la lectura als xiquets i xiquetes del centre perquè comencin a agarrar aquest hàbit de llegir. I cada quan doncs, venen aquí els nostres estudis, els professors i els alumnes i ens expliquen com va estar funcionant aquest projecte i també aprofitem doncs, per escoltar la interpretació que els propis alumnes fan d'un dels contes que llegeixen. Avui tindrem bastant d'alumnes que ens han vingut a veure de l'Escola Mestre Marcelí Domingo de Roquetes acompanyats de Josi Medina i de Marisa Valls, que és mestra de música, que la tenim aquí. Hola, què tal? Molt bon dia, Marisa. Bon dia. Una vegada més, com diem, tenim aquí xiquets i xiquetes de l'escola que venen a Antena Caro, a la ràdio, a explicar aquest conte. Tenien ganes de vindre ja? Sí, sí. Sí, no paraven de preguntar que a veure quan vindrien a la ràdio i, bueno, una mica encuriosits per veure què passava aquí. Doncs avui tindrem l'oportunitat d'escoltar-los. Si et sembla, fer una miqueta d'història, Marisa, perquè la gent que ens escolta per primera vegada sàpiga com funciona aquest projecte. Un projecte que el que vol és això, no? Incentivar a la lectura als xiquets i xiquetes, no? Sí, per a que no es pergui. Vull dir, també animar-los a que vinguin a la biblioteca i que llegir és una manera d'aprendre, també. I aquesta manera d'incentivar els xiquets i xiquetes és fer-los llegir contes. Expliquem-nos una mica quina és la mecànica que feu. Es feu llegir a classe, a casa? Bueno, se queden durant 4 dilluns, se queda a cada grup i són els alumnes de quart. Primer que res preguntem qui vol participar en este projecte i depèn del número d'alumnes fem grups. Esta vegada els grups són entre 6-7 persones cada grup. Llavors se queda a cada grup durant un mes, tots els dilluns de 12:30 a 1:30, i treballem en ells pues, l'articulació, per la intensitat en què han de parlar, i també d'esta manera, com que han de llegir el conte a altres persones, pues, saber estar davant d'un públic que els està escoltant. I aquí podem dir que fa una mica també d'interpretació, no? Com venen aquí a la ràdio. Sí, bueno, això també ja forma part de la lectura, no? Que una mica no només siguen lletres i paraules, sinó que aquestes lletres i paraules comporten unes emocions i intentem que ells mostriguen tot això i ho sentiguen d'una altra manera. I com diem, avui heu vingut uns quants xiquets i xiquetes que no caben tots de cop aquí al nostre locutori, farem tres torns i tenim a Josi Medina a fora més alumnes, no? Sí, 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 perquè bueno, cada mes ells venen un grup a preparar-se el conte i llavors el que han pensat és que els tres grups dels tres últims mesos pues, bueno, que vinguin avui i que facin un matí de contacontes i així poden també passar per la ràdio i veure com funciona tot això una mica. I després escoltar-se, no? Sí, i tant. I també veure's pel vídeo, perquè recordem que aquest programa també l'enregistrem en vídeo, després al YouTube, al nostre canal d'Antena Caro YouTube, us podreu veure. Doncs, si em sembla, Marisa, anem a conèixer qui són els participants d'avui. Tenim aquí a xiquets i xiquetes que ells mateixos ens presentaran. Com sempre, ens diran el seu nom, quina edat tenen i on viuen. Si em sembla, comencem per la teua esquerra, Marisa. Perfecte. Hola, em dic Ayadavi i tinc 9 anys i vinc a Roquetes. Molt bé. Hola, sóc Aaron Garcia, tinc 9 anys, vinc a Roquetes. Perfecte. Hola, em dic Gemma Forés, tinc 9 anys i vinc a Roquetes. Molt bé. Hola, sóc Madalina Diacón, tinc 9 anys i vinc a Roquetes. Perfecte. Hola, sóc Genís Forcada, tinc 9 anys i vinc a la Raval de Cris. Però abans de passar a la següent xiqueta, dic que aquests estudis estan molt ben fets. Li agrada els estudis de la ràdio, eh? Molt. A Genís. Molt bé, i finalment? Hola, me dic Marwa, tinc 9 anys i vinc a Roquetes. Doncs en aquests alumnes de quart de l'Escola Mestre Marcelí Domingo de Roquetes tindrem l'oportunitat de doncs, veure els resultats d'aquests dilluns llegint aquest conte i ara ells mateixos ens faran la interpretació del conte. Quin conte escoltarem? Bé, ara el primer conte que escoltarem és Cua de peix. Doncs els mateixos alumnes ara ens explicaran aquest conte. Quan vulgueu, els micròfons per a vosaltres.
Si llances la xarxa al fons del mar, en cua de peix no pots pescar. Va anar a buscar la corona que el rei hi va tirar. I ara viu amb els peixos, els pops i els calamars. M'encanta aquesta cançó. És una cançó que canten a Sicília, aquella illa que Itàlia té la punta de la bota. Aquesta cançó parla d'un Giuseppino, un nen que, com es passava el dia a l'aigua, doncs va acabar com havia d'acabar. Però potser val més que us expliqui història des del començament. En Giuseppino era un nen fascinant pel mar. Encara no sabia caminar, que ja nedava i bussejava. I si algú pensava que un dia se'n cansaria de tant de viure en remull, doncs s'equivocava. Perquè en Giuseppino es va anar fent gran i la feina era que sortís del mar. Si passava tantes hores dins l'aigua que en Giuseppino era gairebé un peix més. I si no ho acabava de ser, era perquè tenia cabells, nas, dues orelles i unes galtes d'allò més vermelles. Però en Giuseppino somiava que era un peix. I és clar, com que només sortia de l'aigua per anar a dormir, doncs va passar el que havia de passar. I és que de tant nedar i bussejar, un dia les cames se li van transformar en la cua d'un peix. En Giuseppino era feliç amb la cua de peix. Xapotejava, saltava i escapbussava com un dofí. I jugava a fet i amagar amb els seus amics, tres anxoves orfes i un moll vermell. I des d'aquell dia tothom li va deixar de dir Giuseppino per dir-li cua de peix. La màgica transformació d'en cua de peix va passar de boca en boca fins que va arribar a l'altra punta de la illa. Tothom parlava d'en Giuseppino, perdó, d'en cua de peix, i la gent explicava tantes històries que un dia van arribar fins al palau del rei Miquelino IV. Què diu que fa? Preguntava el monarca, que era una mica sord. Diuen que com que és amic dels peixos, en cua de peix trenca les xarxes dels mariners. Responia molt preocupat el ministre de pesca. Així que aquest cua de peix en sap molt de bussejar. Doncs vull que el vull que el porteu aquí immediatament, va ordenar el rei assenyalant el lloc exacte. Digueu-li que li vull encarregar una missió molt important. Feia temps que el rei Miquelino IV en portava una de cap. S'havia proposat esbrinar que hi havia sota l'illa, al fons del mar. Vull que ara mateix et capbussis i no et tornis fins que descobreixis que s'amaga sota l'illa. Va ordenar el rei a en cua de peix, que s'havia presentat a la cita acompanyat per les tres anxoves arfes i un mai vermell. En cua de peix va obeir immediatament l'ordre del rei. Es va capbussar i va bussejar hores i hores cap al fons del mar. Quan feia un dia que era sota l'aigua, en cua de peix es va trobar cara a cara amb un peix enorme que dormia sota l'illa. Era tan gros i tan lleig que quan en cua de peix i els seus amics el van veure, es van aturar morts de por i van girar cua cap a la superfície. El rei no el van convèncer les explicacions que en cua de peix i els seus amics li van donar. Romansos! Cridava el rei Miquelino IV molt empipat. Què vols dir que no vols tornar? En mano que ara mateix et tornis a capbussar. I com que el monarca veia que en cua de peix no li feia cas, va pensar que si es treia la corona i la llançava al mar, en cua de peix no s'hi podria negar. Ven-la a buscar, que un rei sense corona no pot governar. Va trigar poc en cua de peix a recuperar la corona. Però un cop la va tenir a les mans, en cua de peix es va adonar que amb aquella corona ell també podia regnar. Què fem, amics? Va preguntar en cua de peix a les tres anxoves orfes i el moll vermell. Ens quedem a viure al fons del mar o tornem la corona al rei Miquelino IV? I els seus inseparables amics li van indicar el camí més ràpid cap al fons del mar. El rei Miquelino IV es va esperar més d'una setmana que tornés, fins que se'n van cansar, convençut que en cua de peix s'havia ofegat. Però diu la veu popular que en cua de peix ara és el
rei de les profunditats. I és veritat, perquè hi viu feliç amb la corona fins a les orelles i el seu tro submarí. Envoltat a tota hora dels seus inseparables amics, les tres anxoves orfes i el moll vermell. Ja ho diu la cançó, si llances la xarxa al fons del mar, en cua de peix no pots pescar. Van a buscar la corona que el rei hi va tirar i ara viu amb els peixos, els pops i els calamars. I, conte contat, ja s'ha acabat! Molt bé, perfecte, ho heu fet molt bé. Una història bonica d'aquesta cua de peix. I ara, si us sembla, anem a comentar una miqueta la història, no? A veure, vale. Quin és el personatge que més us ha agradat d'aquesta història de la de cua de peix? A veure... Cua de peix. Per què t'agrada? Perquè li pren la corona al rei o per què? Sí. Perquè se'n van els seus amics després al fons del mar? Sí. Molt bé. Algú més li agrada un altre personatge? En cua de peix, perquè sempre estava a l'aigua. Mm. Bueno, primer era un nen que es deia Josep Pino i sempre estava a l'aigua i un dia... Les cames se li van transformar en la cua d'un peix. Uh-huh. A mi també cua de peix, perquè li va robar la corona al rei Miquelino IV. Molt bé. A mi també cua de peix, perquè era molt valent i li agradava molt l'aigua. A mi també cua de peix, però no me sembla molt bé que li robi la corona. Li podria haver tornat, però tot l'altre m'agrada molt. Molt bé. A mi en cua de peix, perquè era un nen fascinat pel mar. Molt bé. I al contrari, quin és el personatge de tots que menys us ha agradat? El rei Miquelino IV. Per què? Perquè era molt malvat. Era malvat, era molt dolent. Vosaltres també, tots? Sí. El rei és el més dolent de tots, no? Bueno, sí, perquè li obligava a cua de peix a anar a mirar una cosa que ell no volia fer. Mm. I també perquè, bueno, no sé. Jo crec que en vez d'un rei podria ser un villano o algo. Sí. Suposo, Marisa, que també quan esteu llegint els contes, ho comenteu amb els alumnes, no? Expliqueu una mica la història i quin és el missatge, no? Que canvien les històries que van llegint. Sí, intentem que tots els contes tinguin una mica de fons, perquè també així aprenen valors i també una mica a prendre decisions i a saber decidir per ells mateixos. Uh-huh. I la lectura d'aquest conte ha sigut fàcil, ha sigut distreta, animada o s'ha fet una mica pesada? Distreta. Oh, sí, distreta? Distret, sí. Vosaltres llegim normalment llibres a casa? Pues sí. Quin tipus de llibre? A veure, cada un que m'expliqui quin tipus de llibre li agrada més llegir. És d'aventura. D'aventura, algun en especial? No. Molt bé. A mi, bueno, los que representen emocions. Mm-hmm. Algun llibre en especial que sí. T'agrada més? Quin? Son Goku. Son Goku, molt Bola bé. Bola de drac. Molt bé. A mi... Les aventures. Com a quines? Algun personatge en especial? No. Tot el que sigui aventures t'agrada? Sí. Molt bé. A mi d'aventures també. També aventures, molt bé. Genís? A mi d'aventura i comèdia, però m'agrada més l'aventura. Molt bé. Jo sempre faig comèdia, però mira, també m'agrada fer moltes aventures. Molt bé, i Marua? D'aventures. Tots d'aventures, sou aventures, eh? Sí. Molt bé, molt bé. I parlant d'una altra cosa, parlant de les classes, us agrada, no? Perquè, com molt bé explicava Marisa, aquest projecte és voluntari i vosaltres vau decidir formar part, anar a llegir contes. Per què vau decidir que volíeu llegir contes? Perquè m'agrada llegir contes. Sí? Us agrada llegir? Sí. Utilitzeu la imaginació, us agrada més llegir un conte que veure, jo què sé, una pel·lícula? O... Sí. Sí. Molt bé. I les classes, què tal? Molt bé. Bueno, ara que no mos en cap mestre, quina és l'assignatura que més us agrada? Plàstica. Educació física, plàstica, matemàtiques... Vale. A tu t'agrada tot més pensar. Una en especial, a veure, quina és la que més... Música. Música és la que més us agrada? Ah. No sé per què està la profe aquí. No. Va, Dalina, a veure. Plàstica. Plàstica, molt bé, Genís. A mi una barreja entre música i mates. Oh, molt bé. Va junt. Sí. I Marua? Educació física.
Molt bé. I ara al revés, quina és la que no us ha agradat gens? Medi. Us costa més? Català. Sí? Mates. Català i castellà. Sí? Costa una miqueta això? Mate. Matemàtica. Només català, bueno no, català i anglès, però me costa bastant anglès. A mi mate. Algunes paraules. Bueno, però això a poc s'anirà superant, home. No? Sí. Vostè sí. De pràctica? Molt sí, bé, sí. Què més? A mi no m'agrada gens educació física, però, bueno, ho tinc que fer. Sí, home, s'està en forma, no? Jo vull dir dues coses. La que me costa més és... Eres... M'he quedat mut. No, ara et pregunta, Genís, la que... Menos no t'agrada gaire. La que no t'agrada gaire, va. La que te costa més. Medi. Medi també? Medi. Bueno. I Marua? Inglés. Inglés. Sí, és molt difícil. Bueno, i els profes bé? Us ho expliquen tot bé? Sí. Bé. Sí. La professora de música també? Sí. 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 Molt. I la professora què diu d'aquests alumnes? Prou espavilats, no? Veig. Sí, fan parlar a vegades una mica perquè xarren i xarren i xarren sempre. Perquè tenen ganes d'explicar coses. Però pel demés estic molt contenta, ells ja ho saben. Molt bé. Pues mos han explicat aquest conte. Algú me torna a dir el títol del conte, com se dia? Cua de peix. Molt bé, cua de peix. Avui ens han acompanyat en aquest primer torn d'alumnes que tenim de l'Escola Mestre Marcelí Domingo de Roquetes, la Marua, Genís, Madalina, Gemma, Aaron i Allà. Ho heu fet molt bé i bueno, que les signatures de la classe vagin molt bé. Ara tindrem els nostres companys que també ens explicaran un conte. I vosaltres, si voleu fer una salutació a la càmera als vostres companys. Adeu! Adeu! Adeu. Per cert, jo vull dir una cosa, i... Veure, alguns s'han queixat molt d'inglès, però a mi se me dona genial. Molt bé, Genís. I a mi. Perfecte. Vale. Fins a una altra, que vagi molt bé. Adeu. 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 Adeu.